Els dissabtes al migdia, a Radio Marca Barcelona, Marca Personal, amb Olga Vallejo. Hey, I'm in love. My fingers keep on clicking to the beating of my heart. Aquest matí de dissabte a les 10 ha començat a Olot la Intermón Oxfam Trail Walker, una prova solidària de 100 quilòmetres que ja varen presentar. El control d'arribada es tanca demà diumenge a les 6 de la tarda, per tant són 32 hores per completar els 100 quilòmetres. A la prova s'han inscrit un total de 356 equips de 4 corredors. Això són 1.424 corredors que intentaran completar aquesta distància. Una distància que cada equip es planteja completar de forma diferent, corrent i caminant o fins i tot aturant-se per dormir. Això sí, tots ells hauran de completar els 100 quilòmetres. Entrenar 100 quilòmetres ha de ser difícil, però entrenar al cap, com s'entrena mentalment una prova de 100 quilòmetres? Es pot entrenar? Per això parlem amb l'Oriol Mercader, psicòleg esportiu, coach, atleta d'ultradistàncies i que podeu seguir i llegir a través de la web alrendiment.com. Oriol, molt bon dia. Molt bon dia, Olga. Es pot preparar mentalment una prova com aquesta? Sí, a veure, realment hi ha persones que ja de per si tenen un molt bon coco que es diu, però sempre es pot optimitzar el rendiment. I s'ha de preparar? És una peça clau? Peça clau, per exemple, podríem parlar d'un Messi. Quan ja has arribat a un nivell, pots millorar poc, però, per exemple, persones que són amateurs o jugadors del Barça que han de pujar, aquí sí que pot ser una diferència mental important. I suposo que també s'ha de preparar en funció de l'objectiu, una mica el que tu ens deies ara, no? Però que per l'Intermón Oxfam Trail Walker no és el mateix intentar guanyar-la que intentar acabar-la dormint o acabar-la sense parar per dormir. Exacte, cada carrera has de mirar quines variables psicològiques poden entrar i cada esport és un món completament diferent, no té res a veure. Jo ara pensava amb la Trail Walker i veig que hi ha bastantes variables que serien bastant peculiars. Evidentment, una és la del son. Jo he parlat amb alguns participants i sembla que aniran per sensacions. Aleshores, la feina d'un psicòleg esportiu seria no deixar res a l'atzar, sinó tenir un pla de competició i totes les variables sota control. I la del son seria una variable que realment hauríem de tenir molt, molt en compte. I a banda d'aquestes variables, què passa amb els imprevistos? Possibles molèsties, canvis climatològics... Això també caldria treballar-ho? Bé, de fet el que caldria és conscienciar els caminadors, corredors, cadascú decidirà què fa, que el seu coco, el seu cervell, hauria d'estar només centrat en aquelles variables que poden controlar, ni les que poden influenciar, com podrien ser el ritme dels rivals, i sobretot ni plantejar-se aquelles que no poden controlar, com pot ser el clima que farà. Clar, en aquesta Trail Walker hi ha un factor a més molt important i és que és una prova per equips, per tant la teva situació pot afectar la resta de l'equip. Aquest deu ser un altre factor que pot influenciar i et deu fer sentir responsable davant de la resta de l'equip. Sí, aquesta és una variable molt important, les habilitats comunicatives entre els membres per saber comunicar-se, donar una demanda, hi haurà moments de queixes, hi haurà moments que un estarà més baix que un altre. Per tant, serà importantíssim que els que facin la Trail Walker, els que estan caminant, hagin entrenat entre ells per haver controlat aquesta variable, com es comuniquen, com es relacionen, qui lidera, qui tira del grup. Com s'hauria de preparar un equip que es plantegi guanyar, tenint en compte tot això que ja ens has dit? Tenint en compte això, primer hi ha una cosa que és molt important, que és la confiança, per exemple. La confiança el que hauran de fer és, en alguns moments que vegin que ho tenen difícil, visualitzar-se arribant a meta com a guanyadors. El cos tendeix a fer allò que la ment li marca. Si tu li marques llagues, ferides, cansament, hi haurà un moment que el cos acabarà cedint. És molt important que tu li visualitzis èxit i que et programis per l'èxit. Veure que arribes a meta i que arribes davant dels rivals. Hi ha un moment que això et donarà a treure una força de dintre. Caldria que tots els 4 membres de l'equip tinguessin el mateix nivell d'entrenament mental? Igualment, encara que estiguin entrenats mentalment, hi haurà moments que hi haurà un que estarà molt fort mentalment i altres és una muntanya russa. La preparació mental, per molt que l'entrenis, sempre hi haurà moments que estaràs òptim i hi haurà moments que realment et veuràs que estàs enfonsat. Ni t'has de creure que quan estàs bé, que tot serà molt fàcil, ni en els moments que estàs malament has d'entendre que és una cosa temporal, que tornaràs a recuperar.
I què ha de fer un equip que senzillament la vol acabar, independentment de si dorm o no, perquè com tu deies, molts s'han dit que es deixaran portar per les sensacions de la cursa? Doncs bé, jo, la primera recomanació per si volen acabar seria respectar el cos, respectar la naturalesa i la biologia humana, i trobo que és essencial 1 hora i mitja, que seria el que dura un cicle del son, respectar-lo i complir-lo. Crec que pot marcar la diferència entre aquells que puguin acabar i els que no puguin acabar. Oriol, tu, a més de psicòleg esportiu i coach, participes en aquestes proves d'ultraresistència. És diferent, també, l'experiència en aquest tipus de proves? A banda de l'entrenament físic, de l'entrenament mental, l'experiència ajuda? L'experiència ajuda, però és molt individual. O sigui, els coneixements que una persona veterana et pugui transmetre poden arribar a ser dolents per tu. Cada persona és un món. Nosaltres, per exemple, no ens agrada treballar en grup. Hem de conèixer l'atleta, hem de mirar els seus punts forts, els seus punts dèbils, i li hem de fer un pla a mida. Però sí que amb els anys un aprèn a controlar-se, aprèn on està els límits del seu cos i domina molt més fins on pot arribar i se sap gestionar molt millor l'esforç. Esperem que els participants de la Intermón Oxfam Trail Walker la gaudeixin, malgrat que siguin 100 quilòmetres, i arribin en bones condicions al final i amb aquesta sintonia que deies que feia falta. Oriol Mercader, psicòleg esportiu, entre d'altres, de Marfil Santa Coloma, coach, atleta d'ultradistàncies i blogger del rendiment.com. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Adéu, bon dia.